Molt bé, doncs tots sabem de les últimes notícies. El 2023 ja no es podrà fumar a cap puesto. Així que els fumadors no teniu excusa ja per no deixar de fumar i, a més, sé de bon grat que el CAP està organitzant unes xerrades, uns grups per a poder donar-vos inputs i deixar de fumar. Per això tenim aquí els estudis d'Emposta Ràdio a la Laura, que és referent de benestar emocional del CAP. Bon dia, Laura. Què tal? No et sentim. Ara, hola, bon dia. Bon dia. Coses del directe, coses del directe. Tenim a la Evelyn, que és nutricionista del CAP. Bon dia. Bon dia. I tenim a Elena, infermera del CAP, i que més o menys ja ho tens tot per mà. Sí, un dia. Bon dia a bon tots. Dia, bon I, dia. I bueno, vinc com a, un poc com a referent del... una de les referents del programa. Molt bé. Un programa que quan comença? Doncs bé, és un programa que teníem un poc deixat pel tema del Covid, perquè sabem que els programes grupals pues, hem tingut que deixar una mica de banda i fèiem algo individual, i ara tornem, per això estem aquí, tornem a reiniciar la teràpia grupal en la deshabituació tabàquica. Molt bé. I volem començar el primer grup, que ja tenim candidats per a començar i convençuts per deixar-se de fumar. Perquè això és importantíssim, sí. Que estiguin convençuts de deixar de fumar. Estiguen decidits, sobretot, no? Vale. Sobretot decidir-se, perquè ho fan per un mateix, no pels altres, sinó per la família també, i els professionals mos alegrem, però ostres, sobretot... I la butxaca també, sí, eh? Sí, que per un mateix. Dit, clar, per un mateix. Un paquet de tabau que m'han dit que costa ja mig xou, quasi, pràcticament. Pues si calculéssim el consum, imagina't. I diari i anual, té un impacte important a la butxaca. Jo sempre ho dic, que la gent que es vol deixar de fumar, diu, tu deixa't de fumar i tots els diners que et gastes per tabaco ho vas deixant en una vidriola i al final d'any tens un viatge. Sí. Pràcticament. Que això és un dels de les activitats que fem dins de la deshabituació tabàquica per acabar de convèncer, pues, el càlcul econòmic, l'impacte econòmic que té a la persona i a la família. Quin és el contingut del programa? Bé, pues, el contingut és, primer, és un programa multicomponent. Què vol dir això? Que abordem molts de components que van associats al problema del tabac, d'acord? Llavors, el programa s'estructura en 6 sessions, habitualment. És una sessió cada setmana. Molt bé. Des de que comencem, el primer grup el tenim muntat, i si algú s'anima, contactarem de seguida, després donarem instruccions de com apuntar-se. O sigui, no són grups tancats. Quan els constituïm i iniciem, sí, són grups tancats, però fins a l'inici, que l'inici del primer grup serà el dimecres 26. O sigui, la setmana que ve. Sí, de tarda el comencem. Fins al dia abans admetríem persones candidates, diguéssim. No? Pues un cop comences, és un dia a la setmana, el solem mantenir fixo per les agendes de tothom, i és el compromís dels participants en el grup de... tot i que poden hi haure abandonaments, el compromís d'estar fins a l'última sessió, que és la sisena. Una per setmana, durant 6 setmanes duraria. D'acord? Però ara és això, que estem pues, molt motivats, nosaltres també, per reenganxar els grups, i començaríem el primer grup la setmana que ve, però depèn, després, els que s'apunten, els candidats, anirem fent grups a demanda de les persones interessades. Hi ha, poden ser sessions grupals individuals. Vale. Quin perfil és el que podria triar individual o grupal? Vale. Després també, un cop decidit, no vull deixar de fumar, seria contactar amb els referents assistencials, en el teu metge o la teva infermera d'atenció primària. Has d'anar allà al metge i dir, vull deixar de fumar. Sí. D'acord? Llavors, pues, en una primera visita o cita o demanda, pues depèn les característiques i motivació de cada persona. Després, depèn de com sóc jo, no? Sí. Pues, o a vegades depèn el tractament que... Si prens ja medicaments, pues a vegades és més difícil o no participar en un grup o de manera individual. L'important és deixar-te de... la intenció de deixar-te, i després nosaltres animem al grup. Vale, a formar part d'un grup, perquè aporta altres beneficis. Clar, vas veient que no estàs tot sol, sí, no? Sí. El companyerisme que es fa, el compartir les seues experiències, dona força també. Dona força per a deixar-se de fumar. Molt bé. Però si no ets candidat per al grup perquè un no vol, llavors t'oferirem
la possibilitat individual o un altre recurs si necessites. Però, d'entrada, el millor, considerem, és el grup. Elena, com són aquestes sessions? Vale, no deu ser una cosa... Clar, és que molta gent diu, tinc temor, a veure si vaig allí com no. Si fos un assassí, tothom mirant-nos allí... Ni fem cap examen, ni res. No hi ha cap examen, ni res. I preguntetes les fem el primer dia, prèviament. Vale. Necessitem una entrevista, si pot dir, sí, prou curta, però prou necessària per conèixer una mica la situació de partida de cada persona, no? Molt bé. I fem unes en el primer contacte per dir-te si vols participar en el grup, pues te fem unes preguntes bàsiques, però això és l'únic que preguntem, me penso jo, no? Després un cop començat des del primer dia, pues sí que donem informació, educació i fem exercicis i activitats, però és molt participatiu. I molt de comentar i de participar cadascú des de les seues experiències. No és cap examen ni res. Quasi nosaltres som conductores, els professionals, i facilitadores, i després cadascú fa les activitats proposades i els exercicis adaptats a la seva manera de ser. Molt bé. Són grups molt oberts i al final molt de companys. Elena, quan m'has dit que esteu fent aquest tipus de programa? És el primer cop? No és el primer cop. No. Inclús a tot arreu, sí, és el programa grupal d'intervenció en tabaquisme. Sí. Fa dècades que es fa. Que es fa i existeix. I, per exemple, a l'equip d'Amposta, que és Amposta, Santa Bàrbara i sí, Pobles, pues, l'han fet des de 20 anys atrás i jo diria que potser 30 anys atrás. El que passa que ara feia d'uns anys cap aquí que havíem deixat de practicar aquestes teràpies grupals. I quin és el tant percent d'èxit que hi ha d'aquestes sessions? Pues en les sessions grupals sí que n'hi ha un número d'abandonaments, perquè durant les sessions sí que s'exigeix un compromís, però sempre n'hi ha algú que de la primera a la segona sessió pues, ha pensat que després d'escoltar i compartir amb nosaltres a la primera sessió no està preparat. Clar. I claro, l'assistència és voluntària, hi ha un compromís i una assignatura de compromís, però pots abandonar quan vulgues, no? Però qui acaba les sessions i qui completa el programa, la taxa és molt alta. D'èxit. Sí, d'èxit. Fem seguiments també, jo diria que fem seguiments després als 3 mesos, 6 mesos i un any, però pot ser del 80% d'èxit. D'èxit. I nosaltres al fer este seguiment també us ajudem molt a, si n'hi ha recaigudes, tornar a reconduir-lo. Per això que a vegades... Clar, perquè una cosa, quan ets fumador, ets fumador ja sempre, no? Passa igual que amb l'alcoholisme, si ets alcohòlic, encara que t'ho hagis deixat, has de lluitar sempre contra, no?, contra aquesta addicció. És lo dur del tabaquisme també. Però si no hi ha tabaco al voltant, també menys fumaràs, també, no? Sí. És que això treballem a les teràpies, són multicomponents i som dins de l'equip, pues, molts de professionals. Està la referent de benestar emocional, que està emocional. Aquí la Laura, sí. Ara no em sortia lo d'emocional, que és psicòloga, la Laura, després està Evelyn com a dietista, sí, i després tenim molta expertesa per part de les infermeres que formen part i de les metgesses en les tècniques, també en les tècniques conductuals, vale? En l'acompanyament este i en les estratègies. De no? Totes formeu com un equip, cada un amb la vostra... No? En si algú necessita tractament medicamentós o no, sí, o només en el tractament no farmacològic que tractem tot això que comentàvem de l'entorn, no? Perquè a vegades te deixes de fumar i què passa, no? Si te'n vas després a fer el que fem els amics que fumen... Si continuo fent el mateix, llavors ensenyem, no?, estratègies i exercicis per vèncer aquestes resistències i aquestes recaigudes. Perquè, Laura, també suposo que un component és el psicològic, no? Primer, és veritat que els que venen allí venen convençuts que han de deixar de fumar, però després és com autoconvencer-se de veritat un mateix, no?, per deixar-se de fumar. Totalment. I com deia Elena al principi, bueno, l'important és treballar sobre aquest autoconvenciment, val? I empoderar al final el pacient, que si s'ha de fumar és perquè veu una relació clara entre tot allò que guanyarà, no?, a canvi de bueno, fer una sèrie de moviments a la seva vida, no? Perquè realment és, com comentava abans Elena, el fet de deixar-se de fumar significa un nou paradigma, a lo millor en un moment donat pues, pot ser no relacionar-se de la mateixa manera en molts altres àmbits, com des de l'hora de fer el cafè,
en l'àmbit a lo millor social, no? D'anar a prendre alguna cosa amb amics i moltes altres coses més. De fet, el fet de fumar, que això suposo que, no? També va molt lligat en els mites, no? Molta gent que és fumadora o que ha sigut fumadora, no? Reconeix que, bueno, al final s'acabem fumant un cigarro, pues, tant pel motiu de me sento nerviós, estic enfadat, o bueno, al final acaba sent com un tapa emocions, no? És a dir, me passa no sé què, pum, me fumo un cigarro. Clar, no? És el parche de qualsevol Clar. Situació. I llavors el fet de, bueno, pues, quan en aquests programes, no, des de l'habituació tabàquica, és a dir, quan deixéssim de fumar, este parche no el tindrem, no? Llavors, pues, bueno, cal trobar recursos personals d'un mateix per poder no tapar les emocions, no? Identificar-les, gestionar-les i després també per part de la meva figura, pues, sobretot el fer relaxació en les últimes sessions també per poder acompanyar, pues, tot el procés, no? I per poder també rebaixar aquest nivell d'activació, no? Basal, llavors en aquest sentit la relaxació també és molt útil. I clar, és el que ha dit, no? entra molta gent allí amb diferents característiques, cada un fuma d'una manera i el perquè sí, i hi ha molta gent que s'ho deixa. A mi me consta que hi ha gent que diu que s'ho vol deixar, però que després en el fons no s'ho volen deixar. Com han de lluitar contra aquest paradigma? Clar, bueno, evidentment quan altre... Tot dependrà també de la fase on estigui cada un dels participants. No? Diguéssim, hi ha diferents fases, està la fase, doncs, més precontemplativa, contemplativa, preparats per l'acció, al moment de realitzar l'acció, i després la fase de manteniment. No? Com dia Helena, la gent que ve i intervé al grup ja estan, conscienciats, però sí que és veritat que a vegades, doncs, bueno, hi ha guanys secundaris dels que potser no són conscients i poden aparèixer més endavant. No? Llavors, al final, se tracta de, sobretot, fonamentar, no? I conscienciar la gent de quins són els beneficis que cada un, la seva esfera, no? Acabarà ben ser reforçat per a que realment este guany estiguin convençuts de portar-lo a terme, no? Perquè al final la balança se decanta cap a tot allò que guanyo en relació a potser a guanys secundaris que realment no ens van gaire bé al final. I suposo que socialment ara és més fàcil, no, deixar de fumar. Dic, perquè fa uns anys enrere fumar era guai i ara, de certa manera, fumar és forma part com un desjecte social. O sigui, ja no veuràs ningú fumant a les xarxes socials ni a les pel·lícules, inclús el que fuma ha de marxar del grup. Això també ajuda una mica, no? Això ajuda. Inclús que si compares los films, les pel·lícules actuals en pel·lícules d'altres dècades... Humphrey Bogart fumava com una ximeneia, ara ja no. O els més joves, sí. Pues nosaltres ja som adults madurs, i, o jo, i després les edats més joves, jo a casa, pues, que tinc fills, a vegades si mirem una pel·lícula antiga, veus a una aula un professor fumant i als nens els xoca, no? Els xoca, i han passat a un nivell de permissivitat molt baix, no? I està molt regulat. Això ha ajudat molt, també. Ha ajudat molt a acabar de decidir a deixar-te de fumar. I Evelyn, que ve la part nutricional, jo sé que quan un se deixa de fumar el que li entra moltes ganes és ansietat i acabar menjant més. I molta gent, jo no em vull deixar de fumar perquè si no després m'engordo. Pues sí, la meva figura és això, donar suport a nivell alimentari i sobretot intentar veure el handicap de que se pot menjar saludable i buscar aperitius que realment siguin en aquell moment pràctics i que siguin fàcils i que a nivell digestiu sentiguem bé com una dieta adaptada a ells. Llavors, moltes vegades tenen la sensació de que hi ha una gana que és emocional i una altra gana que realment és real i que siguin conscients de quan és una gana real i si és emocional. Llavors, donar-los moltes pautes i dir-los que no és el moment de fer una dieta, sinó de portar uns hàbits saludables i correctes. I com ens podem apuntar a la gent que diu, mira, vull deixar-me de fumar, què han de fer, on s'han de dirigir directament, on han de firmar? Doncs pues qui estigui decidit, el que ha de contactar és en lo cap Amposta, o si algú mos escolta també dels altres consultoris de referència nostra, que és lo cap de Santa Bàrbara, Masdenverge, les poblacions d'aquí, nostres, diguéssim, que pertanyen a l'equip d'Amposta, dirigir-se al cap de referència, al cap Amposta o al cap Santa Bàrbara, o trucant per telèfon al cap Amposta o cap Santa Bàrbara, el d'Amposta és, a veure si me'l recordo de memòria, el 977 70 28 90, i qui conteste ja sap que tenim oberts per apuntar-vos als grups, i seria apuntar-vos per a deixar-vos de fumar a un dels grups que iniciarem tot seguit. Recordem que és la setmana que ve.
El primer, la setmana que ve, però si algú truca a partir de la setmana que ve, si està decidit, que mos truque. Que benvingut serà. Feu el possible perquè tothom deixi de fumar ja. Sí, anirem fent grups conforme ens arriben candidats. Molt bé. Doncs ja sabeu, aquest programa de Deixa de Fumar el tenim aquí al Cap en Posta. Donar-vos les gràcies tant a la Laura com a l'Avelín com a l'Helena de formar part d'aquest equip, de que es creïn grups, de que al final no veiéssim ja ningú fumant. Que crec que queda poc ja, no? No n'hi ha tants de fumadors ara, o sí? Sí, n'hi ha. Me sobtaria, no?, de la gent que s'apunta, no? És perquè, claro, pues, l'estar més controlat, pues, fumem més d'amagat. Fumem d'amagat, no? Doncs moltes gràcies, que la gent s'ho apunti i fins a la propera. Moltes gràcies. Bon dia.